Aquest és el nou batxillerat. El nou batxillerat que implementarem el curs que ve, el curs 2022-2023, i és un batxillerat que té moltíssimes novetats. Moltíssimes novetats vol dir que encara estem funcionant amb uns esborranys avançats, que estem creant matèries i que, per tant, creiem que tot allò que hem pogut posar en la proposta pedagògica que us volem oferir és suficient, però ho haurem de veure una mica sobre la marxa. És a dir, creiem que sí que està ajustat, però són molts canvis i veurem si realment al final ho podem concretar d'aquesta manera. Per altre costat, veureu que la proposta de batxillerat intenta ser el màxim fidel a la proposta que ens han fet arribar, de fet el document oficial, tant el del BOE com el de la Generalitat, però a la vegada introdueix algunes modificacions que potser ens faran una mica singulars també, però pensem que la tradició dels més de 177 anys que tenim de batxillerat al centre ens fa pensar que la proposta que fem és compleix amb la normativa, però alhora és fidelitzadora de la manera d'entendre la pedagogia que nosaltres volem aplicar al batxillerat. D'aquesta manera, què oferim? Oferim itineraris, ja ho veureu, que permeten aconseguir els objectius que nosaltres teníem fixats i que la tradició al nostre centre ens diuen que és la millor manera d'enfocar aquest batxillerat per aconseguir els reptes de futur, bé sigui un grau superior o la majoria dels nostres alumnes acabin fent un grau universitari. Per tant, malgrat les dificultats d'aquest any d'inici, malgrat les dificultats i molts dubtes que tenim de com s'aplica aquest currículum, de les característiques, i que de fet ja hem manifestat que hi ha coses que no hi estem d'acord, aprofitem les mesures de transitorietat per tirar-lo endavant de la millor manera possible. El resultat al final és prou adequat d'acord a la normativa que hem d'aplicar i creiem que d'aquesta manera els alumnes tindran un recorregut formatiu adequat. Veurem, però, torno a dir, com ho encarem. El segon està projectat, evidentment, perquè els alumnes quan triïn puguin triar primer amb objectiu, amb projecció de segon, però sí que és veritat que veurem aquest primer any si hem de fer algun ajust. En principi, nosaltres creiem que tot això ens ha de conduir de la manera millor a que els alumnes assoleixin els reptes de futur plenament. Per tant, estem contents al final del procés que tenim i creiem que és el millor que ho podem oferir-vos. Ara entraré en el detall i farem un seguiment del PowerPoint i que, per tant, d'aquesta manera podem comentar qüestions ja molt més específiques d'alguna modalitat o una especialització i veurem una mica com encarem aquesta primera tria que heu de fer de matèries que a nosaltres ens ha de servir per configurar l'arquitectura del centre. Moltes gràcies. Aquest és el currículum de batxillerat i veieu que té, com diu l'anunci, moltíssimes novetats. El document està establert amb aquests punts, per tant, podeu fer un seguiment, podeu tirar enrere si voleu. Aquesta és la definició de batxillerat del nou currículum LOMLOE. I després algunes de les novetats que anem destacant. No? Tenim aquí que cal cursar 6 matèries, 3 a cada curs, i després nosaltres hem fet una distribució amb colors en funció de les modalitats, la tecnico-científica en blau, la humanístico-social en marró, l'artística en verd i la general en vermell. En cas de canvi de modalitat, sobretot de primer segon, cal fer la consulta a la direcció i sobretot per les matèries pendents, això ho anirem veient durant el curs, no hi hem de patir pas ara. Pel que fa a les matèries, hi ha optatives oficials i hi ha optatives de centre i algunes són, diguéssim, de modalitat i les altres estan més o menys adscrites al centre sense tenir una precisió. Això, el codi de colors, crec que us ajudarà a poder-ho tirar endavant i fer una tria el més acurada possible. També es poden convalidar matèries, estudis, feina, etc. Això no ha canviat. Sobretot, feu cas al Consell d'Orientador de Quart. Si us han dit que no feu batxillerat, no feu batxillerat. I si us han dit que feu un batxillerat d'algunes característiques o d'alguna modalitat, intenteu seguir-lo, perquè l'experiència ens diu que voler a vegades no sempre és poder i això ho hem de tenir en compte. Tingueu en compte aquestes característiques perquè són importants a l'hora de valorar la vostra decisió. Sobre el currículum teniu aquí un enllaç tant al BOE com al que estudia a Catalunya. I sobretot és molt important que heu de projectar el vostre futur. Com vosaltres feu la selecció de quin batxillerat voleu, vol dir que voleu arribar d'un moment o a un grau superior de formació professional i en el nostre cas la majoria dels alumnes volen anar a un grau universitari. Per tant, hauríeu de mirar què fan en aquest primer curs del grau universitari o graus universitaris que volen fer per saber què us demanaran i quin és l'objectiu que hauríeu de tenir a l'hora de fer la tria del batxillerat. Tant la Generalitat com el Ministeri amb la nova ordenació del batxillerat proposen una matèria, l'Institut en tria una segona, és una tradició al nostre centre de triar el centre en què es considera una matèria de necessari compliment i després a partir d'aquí la tercera que trieu vosaltres és lliure de les matèries de modalitat. La proposta que fem de distribució per franges ja us hi porta, per tant no us heu de perdre i llavors podeu anar fent la tria. Cal triar també matèries que es consideren optatives. Hi ha optatives anual, però hi ha optatives que són
de moment, de forma transitòria, són anuals. Però en tot cas tenim una franja, dos franges i tres franges optatives. Per tant, trieu una matèria. Nosaltres recomanem sempre que seguiu de forma preferent i com més avall, més encara, és a dir, la primera més que la segona més que la tercera, que trieu en funció del codi de colors que us indiquem, perquè creiem que és important. És important aquesta orientació acadèmica que us estem fent. Nosaltres revisarem la vostra tria i durant el mes de juliol, si detectem alguna errada, doncs intentarem fer-vos-ho arribar perquè, bé, per detectar aquestes qüestions i que l'itinerari sigui el millor possible. Al setembre també tenim uns dies per revisió, però sobretot aneu consultant al centre les dades i la informació, pàgina web i xarxes socials. El batxillerat es pot fer en 4 anys, pot repetir 2 vegades, això no ha canviat. Si algú s'ha de donar de baixa, preferiblement després de la segona avaluació, que així no li corre convocatòria. El tema de les matèries suspeses dependrà de la nova orientació i el nou currículum, però en principi són 2 matèries suspeses, si tens 3 o 4 et quedes a primer i es pot ampliar també amb treball de recerca. O si algú opta per passar-se a batxillerat de tarda, llavors sí que pot fer una mica més de matèries en funció de la distribució. Pel que fa a la preinscripció i matriculació, preinscrits ja n'esteu, i llavors pel que fa ara el que començarem a fer és, pels alumnes que són de casa del batxillerat no artístic, poder confirmar la seva plaça, que és el que començarem a fer en breu, i els altres, els alumnes de fora, doncs si al final s'obren la possibilitat de que vinguin a matricular-se alumnes de fora, el que podrem fer serà doncs, ampliar-ho cap a final de juny. Per tant, estigueu alerta, sobretot terminis, pàgina web i xarxes socials. L'ordre de la matrícula o la tria de matèries està condicionat a la nota de l'expedient, per tant, això nosaltres ho tindrem en compte. I tenir una plaça garantida no vol dir, per tant, fer totes les matèries, sinó que està en funció d'aquesta distribució. Veurem una mica com va. Hi ha, sobretot, aquests terminis de matriculació. Doncs nosaltres, com dic, del 16 al 25 de maig formalitzarem la matrícula als alumnes de casa del batxillerat no artístic i els del batxillerat no artístic, perdó, i els que venen de fora ho hauran de fer en el període oficial, que és del 20 al 26, al finals de juny, encara cal determinar-ho. Els alumnes del centre, torno a dir, han rebut un assessorament, fan una tria de forma telemàtica, que és el que farem en breu, i llavors veurem una mica el repàs que fan les caps d'estudis per veure com ha quedat i finalment hi hauria un comunicat a través de les tutories. Doncs pels que venen de fora o que no fan aquestes matèries de modalitat no artística, doncs ho farem d'això del 23 al 29 de juny, que és quan formalitzarem la matrícula. Això vigileu que s'ha escurçat primer el juliol i ara diu el juny, i també rebreu la formació i l'assessorament que calgui. Hi ha unes matèries que són, diguéssim, de les PAU, que és l'horitzó que nosaltres tenim. No tenim model de PAU, no tenim el model de PAU 2022, per tant anem una mica encara cegues. Esperem que durant els mesos propers tinguem més informació per poder-vos assessorar com seran aquestes noves PAU competencials. A partir d'aquí doncs, hi ha les qüestions de ponderacions, que en principi sembla que hi haurà continuïtat, vol dir que les universitats diuen quines són les matèries que tenen més pes per accedir a aquells graus universitaris, però tot això està a l'aire i veurem com acaba i com s'acaba configurant. Pel que fa a la presentació del currículum, el fem en tres parts. El primer curs nou, 22-23, farem el 22-23 del vell, o sigui, els alumnes que estan cursant primer que cursen segon, que és el pla antic, però també projectem, amb alguns dubtes encara, el futur segon curs de batxillerat, que serà per d'aquí 2 anys. Per al nou primer de batxillerat, la modalitat. Torno a dir, tenim les modalitats obligades, la d'itinerari i la de centre, una tercera modalitat que es tria en funció de les franges de distribució, i llavors tenim la bateria d'optatives. L'optativa primera té la condició que, a més, com que no ens hi caben totes les de modalitat, hi ha alguna matèria de modalitat incorporada com a optativa de primera opció. Veurem com acabarà tot això. Llavors tenim les optatives de segona i tercera, que són matèries que en teoria acabaran sent trimestrals, però que de moment ens permeten fer-les anuals. Sobretot en aquest enllaç, que està aquí en blau, trobareu la descripció de les matèries entre una, dos i tres pàgines de cada matèria, perquè en aquesta presentació només hi ha tres línies de cada matèria. A l'hora de triar la matèria és bo que sapigueu què és el que voleu triar. Des del centre recomanem seguir molt el codi de colors que us hem dit, no? Que està en funció de les modalitats. Torno a dir, potser a la segona optativa pots tenir més variació i a la tercera una mica més, però nosaltres continuem insistint en la recomanació pedagògica, i si alguna matèria per alguna combinació, tot i que som un centre que podem fer moltes coses, alguna matèria per combinació no es pot fer, sempre hi ha l'opció de cursar-la a través de l'Institut Obert de Catalunya, però hem de vigilar els terminis, Això ens hauríeu d'avisar. Aquest és el currículum pròpiament, com veieu, en franges doncs, verticals, tenim les tres matèries de modalitat i tenim les tres matèries d'optatives,
I amb el codi de colors fem un itinerari, doncs, tipus, no? Si algun alumne vol fer el tecnològic, recomanem fer les matemàtiques, la física, a partir d'aquí doncs es pot encarar, que suposo, cap a la tecnologia o enginyeria, i després podria fer o dibuix tècnic o programació en funció del seu perfil. I és molt important que l'optativa segona, veieu que hi ha una matèria en blau que diu que és complementària. Aquesta matèria és literalment complementària, és de contingut complementari a les matèries de modalitat de dalt. Per tant, és una que és altíssimament recomanada, perquè els continguts són imprescindibles per accedir a segona amb unes condicions adequades. A partir d'aquí, torno a dir, el que marca la normativa, una modalitat primera, que és la obligatòria del Ministeri i de la Generalitat, la modalitat segona, que és obligatòria de centre, i a partir d'aquí aneu fent les tries en funció de les vostres característiques. Veieu que n'hi ha algunes que tenen colors diferents o que estan en negre. Quan estan en negre vol dir que són no adscrites a cap batxillerat, ni al batxillerat tecnològic científic, ni al social humanístic, ni al general, que també tenim el general, que es fan 2 anys, també, com la resta, i l'artístic plàstic i l'artístic escènic. Tot i que tenen una sola via d'accés, ens l'han fet que en la novetat d'aquest currículum és que és molt separat. O sigui, el plàstic és molt plàstic i l'escènic és molt escènic, i queden molt separats amb alguna matèria complementària, però no gaires. Per tant, quan us trobareu colors diferents, vol dir que hem pensat que aquesta matèria o bé va adreçada a tothom o bé va adreçada als que vosaltres hem determinat com aquestes característiques dels colors. Per tant, feu-nos cas, crec que és important que ho tingueu en compte, i sempre nosaltres ho revisarem. Matèries, doncs, aquí per franges. Trobareu, torno a dir, una carpeta específica en aquell enllaç on hi ha la descripció més llarga. Món clàssic és una matèria típica pels alumnes de l'humanístic. Programació està pensada per donar-los més cost teòric als alumnes del tecnològic, tot i que en programació avui en dia també hi ha alumnes que venen del batxillerat social que volen fer assignatures i matèries vinculades a les matemàtiques, al tractament de dades, que els hi pot servir. Psicologia és una matèria d'aquestes transversals que té unes característiques que la fan comuna a molts, també al científic, per la banda de del grau universitari. Funcionament de l'empresa seria una mica, doncs, com funcionen aquestes empreses, per tant és molt bo en una visió global tenir-la, no només pels del social. Formació i orientació laboral i personal és una matèria nova, doncs és una mica, veurem com funciona, tenim alguns dubtes sobre com, perquè nosaltres venim d'una tradició que la matèria més de funcionament d'empresa tenia un pes molt específic, veurem doncs una mica com s'encara, però té un perfil una mica així obert a tothom, aquestes de les que pot triar qui vulgui. Llenguatges artístics contemporanis està pensada pels artistes, a més està bloquejada per això, projectes i exposicions, i hem afegit l'etiqueta a nosaltres d'escenografia, perquè ja que tenim un batxillerat escènic i tenim un grau superior de teatre, doncs creiem que és important que això sigui així. Biomedicina és una matèria d'ampliació de continguts específics per a aquelles persones que tenen interès per a aquest tipus d'estudis, bé sigui d'una visió més del científic, però també del tecnològic, segur que enginyeries de biomecànica aquí tenen relació, per tant, cadascú en funció de la seva responsabilitat i del seu itinerari formatiu ho ha de tenir present. Després també tenim la simbologia religiosa, que és una matèria de centre, que és una matèria que la veníem fent amb anterioritat, doncs que permet fer aquesta visió als per alumnes que tinguin interès en l'art, en la cultura, en les tradicions. És una assignatura, doncs, que la podeu fer, doncs, de forma transversal. Creació literària per a aquells que tinguin aquell interès, que moltes vegades ens passava, no?, que alumnes fins i tot dels batxillerats tecnològics o científics que tenien un cert interès, doncs, per la creació literària no la podien escollir mai matèries, i ara tenen aquesta oportunitat, per tant, que es combini per a aquells que tinguin interès, siguin quina sigui la modalitat, tot i que evidentment la preferència sol ser els del social humanístic. Segona llengua, veurem com acaben aquestes segones llengües, tenim alemany, anglès i francès, tinguent en compte, però, que nosaltres oferim la primera llengua, aquestes matèries com a primera llengua. Per tant, la priorització en cas de manca d'hores sempre serà les primeres llengües. També tenim a la segona optativa, la franja franja cinquena, problemàtiques socials, que és una assignatura transversal que és molt interessant, i després tenim una assignatura que es diu publicitat, que inclou música, comunicació i publicitat, on, doncs, té un pes específic tant pels que som introvertit artístics i algun alumne que tingui interès i que consideri que val la pena fer-la també. Pel que fa, doncs, a les matèries d'estadística aplicada, la matèria d'estadística aplicada intenta donar un plus per a aquells alumnes que tenen un alt rendiment en matemàtiques socials i que tenen molt interès en l'economia de l'empresa i que per tant tenen aquesta aptitud i aquestes ganes d'aprendre, doncs és una matèria d'ampliació semblant a la que havíem demanat, complementària pels tecnocientífics, sense ser complementària en el sentit que no és una recomanació absoluta de fer-la a tots, sí que pensem que hi ha alumnes que l'haurien de fer per aconseguir complementar el seu itinerari formatiu en una franja alta d'exigència, però de futur també d'exigència acadèmica. El repte científics actuals, matèria complementària, torno a dir, té una vessant pràctica, complementària i transversal d'aquestes matèries. La matemàtica aquí està pensada per donar sentit
amb aquestes matèries que li donen continuïtat i és com afegir més o menys una hora, que és la que havíem perdut en el currículum actual, a les matèries que són de modalitat. Per tant, nosaltres pensem que és importantíssim que els alumnes l'agafin si es cursen aquestes matèries. No és una matèria perquè la vinguin a fer alumnes de fora o alumnes d'una modalitat social o artística. No té res a veure. Aquesta no és la repte científics de divulgació, que la trobarem a la següent franja. A l'última franja tenim precisament el repte científics divulgació. Aquesta la pot agafar qualsevol alumne. És coneixements de la ciència, del món, de com funciona. És semblant al CMC antic, a les ciències del món contemporani, per tant, una visió global. Qualsevol alumne la pot cursar i és, bueno, és qüestió de tenir-ne interès. Disseny està pensada, doncs, aquells alumnes que tenen interès. Pensem que aquestes matèries, algunes d'aquestes estan pensades a primer, ens les fan fer primer, i pensem nosaltres que segurament haurien de ser matèries de segon quan l'alumne tingui més coneixements teòrics i pràctics. Però bé, el currículum és el que és, tenim disseny aquí, farem disseny, i per tant aquests alumnes, doncs, tant si són d'arts com són tecnològics, perquè avui en dia la presentació en 3D no és només dels artistes, sinó bona part també del tema sobretot d'arquitectura, i tenen molta relació, ho han de tenir en compte. Taller de creació escènica vindria a ser aquesta combinació dalt de l'escenari entre música, teatre i dansa. Doncs a quart també de DESO també tenim alguna matèria així, doncs tot això hi dona una continuïtat. Després també tenim la literatura hispanoamericana, que també és una matèria de centre, doncs que és una matèria de complement de la matèria de literatura universal o de la literatura castellana de segon, i per tant doncs una matèria que t'omple una mica aquest buit i dona molta especial importància a la literatura feta, doncs, lluny de la península ibèrica, i crec que és una manera molt interessant de veure, doncs, això, maneres diferents d'afrontar la literatura en un context evidentment molt, molt, molt diferent al nostre, no? Robòtica és una matèria especialitzada, doncs aquesta sí que és per als homes, aquest del tecnològic, i tenim la voluntat que sigui una matèria de les potents per a aquest perfil, perquè creiem que avui en dia aquests sectors són imprescindibles per al futur dels nostres estudiants. I finalment tenim les dues últimes matèries que clouen aquest primer de batxillerat, que seria Ciutadania, Política i Dret, que és una matèria també oberta, doncs, per totes les matèries, per totes les modalitats, especialment pel social i humanístic, però és oberta a totes, i també la comunicació digital, que és per a aquestes matèries de qui tingui interès en premsa, audiovisual, publicitat, o vulgui saber una mica aquesta relació històrica entre tecnologia i comunicació humana, i a partir d'aquí veure com afrontem el repte de les xarxes socials, de la publicitat invasiva o qüestions relatives, però des d'un punt de sempre des d'una visió comunicativa. A partir d'aquí, que tindrem, doncs, per als alumnes del segon curs, les matèries de continuïtat, aquest seria el pla vell, no té més dificultats, aquest seria pels dels artistes, aquest seria pel del social humanístic amb el doble perfil tradicional, i aquí tindríem també les matèries del tecnològic. A partir d'aquí, veure sempre el que diem, no? La proposta curricular per a segon, ho hem de tenir en compte. Intentarem veure cap on va aquest segon de batxillerat, si hi ha més canvis o no hi ha més canvis, i sobretot si hi ha canvis de modalitat heu de passar forçosament per les caps d'estudis. Com seria el futur segon de batxillerat 2023-24, és a dir, d'aquí dos cursos? Bueno, tenim aquí un canvi, tenim la modalitat primera i segona, modalitat tercera i una sola optativa. Si alguna matèria no alguna la vol fer i no la tenim, sempre pot fer a través de l'Institut Obert de Catalunya. Què tenim, doncs? Una arquitectura semblant de continuïtat a la que us hem dit abans, amb un codi de colors. La diferència és que sobretot a la optatives hi ha els ODS, que és el que ens demanen, combinat amb algunes matèries de modalitat que no ens han capigut als estudis, a les franges anteriors, i per tant ens dona a entendre, doncs, això, doncs, una matèria de novetat. Novetats importants, doncs, sobretot en la vessant de l'artístic, doncs, hi ha hagut alguns canvis, sobretot no tenim aquesta història i fonaments de les arts 1 i 2. Les matèries que tenim aquí dibuixades o escrites amb un número 2 vol dir que són totes amb continuïtat a l'1, això ho hem de tenir en compte, perquè a vegades a l'hora de fer la tria de què fem a primer veurem què farem a segon també, per tant ho hem de tenir en compte, i després plantegem aquestes ODS que són, intentarem fer, doncs, donar compliment al decret i fer matèries que siguin interessants i vinculades als objectius de desenvolupament sostenible. A partir d'aquí també tenim el batxillerat de la tarda, té unes característiques horàries i una mica diferents, és de les 4 a un quart de 9, no es fa educació física ni tutoria, té unes característiques tornadies, és un batxillerat en 3 anys en aquest cas, per tant això ho hem de tenir en compte, i tornant a dir, si hi ha alguna matèria que no la podem fer, se pot fer a través de l'Institut Obert de Catalunya. Aquesta és la proposta curricular d'aquest nou batxillerat a 3 anys,
i veurem una mica com el fem encabir, no? I sempre a vegades és un recurs per a aquests alumnes que no se n'acaben de sortir en el primer ordinari del dia de diurn, i llavors poden anar a vegades a la tarda i tenen és un batxillerat en 3 anys, per tant és una mica més relaxada la intensitat, i sobretot si algú doncs treballa, doncs també li dona més solucions. A partir d'aquí doncs tenim uns vídeos aquí interessants per poder doncs complementar la informació que hem donat, però sobretot si teniu algun dubte feu-nos-ho saber, i com sobretot penseu que la matrícula nosaltres la revisarem per veure que tot estigui bé i que hi ha períodes de canvis, i per tant tot això ho podem tenir en compte doncs més endavant. Res més, moltíssimes gràcies a tots per la vostra atenció. Consulteu sobretot la pàgina web, les xarxes socials, que és on ens mantenim al dia, i esperem que la vostra tria es pugui complir al màxim i que pugueu gaudir d'uns estudis al nostre institut, bé siguin de continuïtat o perquè són nous alumnes, i que us siguin profitosos per al vostre repte educatiu de futur. Nosaltres tenim la idea i l'esforç de tots de tot el professorat és aconseguir que els nostres alumnes estiguin preparats per la vida del futur. Per tant, enhorabona si és que accediu al nostre centre, i això sí, a treballar. Moltíssimes gràcies.